Maybe I'm a bird following the seasons. This is what I've learned. I'm different for a reason. Kept the engine on, never stay too long. I'm alright, I don't mind. Benvinguts i benvingudes a una nova prova, a una nova cursa de la nostra comarca. Benvinguts a la 12a edició del Gran Fons Ciutat d'Oliva. 12.200 metres de pura fantasia, 12.200 metres dedicats també a la comunitat valenciana, al dia de tots els valencians i valencianes. Comença esta nova edició, la 12a ja, del Gran Fons Ciutat d'Oliva. Parlem també amb el president del club organitzador, ell és Jesús Juan, president de l'Espenta. Molt bon dia, primer que tot. Bon dia. Què feu per a que tot isca tan bé sempre? Pues ser un gran club, ser molta gent i moltes ganes de participar i de col·laborar. És un dia, jo crec que molt especial, 9 d'octubre, molta gent pels carrers, la festivitat de tots els valencians i valencianes. Jo crec que teniu una de les millors dates de tot l'any per a córrer. És una data assenyalada per a la comunitat valenciana, per a tots els valencians, i és una data que tot el món la té en el calendari i ja associa el 9 d'octubre en la Safor, en el Gran Fons d'Oliva. 12.200 metres, com s'organitza, més enllà de que sou un gran club, però com s'organitza, m'imagino que és dificultós fer una prova tan llarga i que tot isca tan bé, clar. La prova, el que és el circuit, ja fa molts anys que el fem, això ho tenim prou controlat, amb l'ajuda de Protecció Civil i l'ajuda de l'Ajuntament i la policia local, que ho té tot molt controlat, doncs el tema del circuit ja mos ix bé, mos ix pràcticament automàtic, però tot el tema d'ací de la logística, doncs sí que portem prou dies preparant-ho, i tant en la nostra cotxera, que fem les bolses del corredor, i organitzem també amb el Corriol totes les curses dels xiquets, doncs bueno, ja ho tenim bé, i la veritat és que si tenim mans i tenim col·laboració, tot és perfecte. Ja és fluir, no? Ja és la costum, no? Sí. Este Gran Fons Ciutat d'Oliva, que té la característica de que mentre estan corrent els majors, comencen ja també les curses dels menors, dels més menús, dels més xicotes de cada casa, i comencen, com sempre, amb les piponetes.
Ara, de seguida, arranca la prova. I com sempre parlem, bueno, amb els organitzadors i patrocinadors també principals de les proves, en aquest cas l'Ajuntament d'Oliva, i amb el seu regidor d'Esports, Joan Mascarell. Molt bon dia. Molt bon dia, Marc. Bueno, com estàs? Perquè la veritat que la cursa, aquesta eixida que acabem de veure amb els xiquets, ha sigut espectacular. Les xiquets ha sigut espectacular. Bé, les majors és espectacular perquè la participació en Oliva sempre és una cosa increïble. Però les xiquets, la veritat que és molt, molt graciosa de veure, i la veritat que el tindre tants xiquets en una cursa popular, pues fa que vegem que l'esport va en augment, i això pues és d'agrair. Jo entenc que per al regidor d'Esports veure una cursa tan multitudinària, estem parlant del voltant de 900 persones que han donat el tret d'eixida, jo m'imagino que això t'omple d'orgull, no? Sí, sí, a veure, sempre ho han dit, que el tindre aquesta data del 9 d'octubre guardar en Oliva sempre fa també que la gent siga més senzill, més fàcil participar en aquesta cursa, i que vinga també gent de fora que està de vacances. Però la veritat que també la gent participa perquè és una cursa la més llarga del circuit, i una cursa molt, molt especial per el circuit que és dura, és llarga i dura. I tindre tanta participació, i la veritat que és, per a mi, la veritat que per al municipi és un orgull. Mira, el temps mos ha agraït el temps perquè no fa tanta calor, i la veritat que no res. Que disfruten, que l'any que ve es torna a repetir, i que cada any siguem més participants,
I res, també agrair també al circuit de curses populars a Fort Valldigna la tasca que fa per a fomentar l'esport local, local de curses populars, i que cada any van sumant, no edicions, damunt curses, pobles, i que això és d'agrair. I res, des del municipi d'Oliva pues, tenim que estar recolzant aquest tipus d'esdeveniments.
anat el Gran Fons Ciutat d'Oliva? Pues ha estat molt guai, la veritat, perquè la primera part és dureta, molt cap amunt, cap avall, cap amunt, però la segona part ja és de relax, de disfrutar, molt guai, l'organització, perfecta. Esto es mi mejor tiempo, he sacado 4:35 por 12 kilómetros y esto es, espero que voy a mejorar, que sigo mejorar. Como me he apuntado recientemente en el club Safor, voy mejorando. ¿Estás contento? Sí, sí, muy contento. Estoy esperando cada carrera como una fiesta. Esto que le decía a mis compañeros. Para mí, cada carrera es como una fiesta. Tengo esto, estoy nervioso como estoy esperando una fiesta. Molt bé, la veritat que Marc, era la meva primera cursa que feia així a Oliva, no l'havia feta mai. L'itinerari espectacular i les vistes, la veritat que immillorables, eh? Ara, dureta, dureta, dureta. Dureta però satisfet, no? Per descomptat. I ja per moltes altres més. La marxeta, sense esforçar-me massa, al final apretat, quan ja vas cara al poble. I bé, la veritat és que estic content. Primer volta que vaig 12 quilòmetres i crec que he fet un bon temps per al meu nivell. Què tal el recorregut? Com és? Com... Interessant. Per sort, les pujades estan al principi, són algunes matxacants, però després, quan ja passes l'última, al tornar al poble, pues, més o menys es pot córrer bé, ja no és cara amunt. La veritat que millor de com esperava. És una carrereta que és primers 5 quilòmetres cara va amunt, però després ahir donaré el punt l'aigua i per cara va acabar superbé. La veritat que bueno, així superbon temps, superbé, sí, sí, sí. Molt bé, molt bé. La veritat que el temps està prou bé, no fa massa calor, però dureta. Oliva és dureta. Oliva dureta, però l'has disfrutat molt. Sí, sí, la veritat que molt bé. Millor que fa 2 anys que la vaig fer. Vas millorar. Sí, poquet a poquet. Sí, muy bien. Me gusta mucho porque hay de todo. Es muy bonita, es la carrera de nuestro pueblo, claro. De la Espenta, sí. Claro, porque veo que eres del club local, o sea que estás contentísimo. Sí, sí, sí. Oh, un poquet duret, l'últim quilòmetre de pujar, sabia encara que ara munta hasta el 6, però s'ha fet pesadet. Però s'ha aconseguit. S'ha aconseguit, s'ha aconseguit. Conta'm. Que les últimes pujadetes han sigut les més mortals, les pitjors. Molt. Ja fer-ho soles, ja, per mi, és suficient. Strange brew is what we're used to. Get high on life, that's me and you. Run away to the sunset. Run away with the sky, I'll fall behind. Strange brew is meant for me. La veritat és que el Gran Fons Ciutat d'Oliva està muntat per a que tots i totes disfruten, bueno, de la millor forma possible. Una festa per als majors, 12.200 metres, una festa per a xiquets, que està immersa també dins de la prova per a que, bueno, tot siga més ràpid i més ameno. I el que està fet també és que s'ha convertit en la festa del 9 d'octubre. Tots tenim festiu, quasi tots, però els que els tenen poden vindre a gaudir d'Oliva i disfrutar d'este dia de la Comunitat Valenciana com a tot els agrada. Espero que hagin disfrutat vostès també en este Gran Fons d'Oliva i nosaltres el que anem a fer és, bueno, pues despedir-nos com sempre, provant un poquet també del que donen als corredors i corredores, amb esta coca de mida que té una pinta espectacular. Espero que hagin gaudit i fins a la pròxima. Una enorme abraçada. Adeu! We run!